Saps què són els rosaris? De què estan fets? Qui els compra? La pastisseria Can Roca, fundada l'any 1931, tota la vida per Tots Sants ha fet rosaris. Actualment trobam rosari de llepolies, espongetes, caramels, guilletes de xocolata, però com són els rosaris de tota la vida? De què estan fets? En aquesta pastisseria ens ho mostraran. Els rosaris estan fets de carabassat, fruita seca, panellets, mantecados, bombons de xocolata i una patena enmig. Els panellets estan fets d'ametlles i sucre. Els mantecados estan fets de farina, saïm, sucre i bicarbonat. La patena antigament era de carabassat i es decorava amb glacejat i amb una nineta d'angelets. Ara és difícil trobar patenes i s'han substituït per una moneda de xocolata. Fa anys, a la pastisseria Can Roca, a principi d'octubre, es posaven a fer els rosaris i en feien quasi 3.000. Actualment comencen a fer els rosaris una setmana abans i en fan uns 500. Trobam rosaris de 5 mides diferents. També es fan rosaris personalitzats i rosaris sense gluten. Per Tots Sants, les padrines o les padrines joves regalen un rosari als seus nets o fillols.